Veníem a algun nivell personal a fer un tallet a la sopa, a passar una tarda amb ells, o... i va haver-hi una reunió amb la directora dient per què no us coneixeu els voluntaris i constituïu una cosa més, més sòlida i tal. I bueno, ens vam començar a reunir persones amb... que no ens coneixíem, la majoria grans, jubilats, o perfil més. I pràcticament tothom no ve del camp social. Vam decidir, si la sopa ens deixava un espai, obrir un espai amb un horari i començar a fer coses i que vingués qui volgués. Però nosaltres érem aquí. Aquest espai li vam posar al club. El club és un lloc que la gent ve quan vol, se'n va quan vol, si està a la toca vol, i ningú li pregunta res. Ni d'on ve, ni què havia passat. Vam obrir el club 3 dies a la setmana, de 4 a 7. Va? Que de seguida van ser 4 dies. Per obrir aquests 4 dies amb aquest horari, a vegades eren pocs, i vam fer un conveni amb la Universitat de Girona. O sigui que tenia un grup de gent jove que entrava, sortia, amb les seves guitarres, amb la seva alegria. I això ha sigut molt maca, aquesta barreja de voluntaris grans, que donàvem la seguretat d'obrir de tancar, i els joves, no?, que entraven i sortien. L'entitat de la sopa ens va oferir aquest espai, que això és fantàstic, perquè no hem tingut que fer propaganda ni res. La gent venia a dinar i deia, vaja a un club, obert les tardes per qui vulgui, no? El club l'hem omplert de jocs, de ping-pong, de jocs de taula, de diaris, teníem per llegir diaris en castellà, perquè la majoria el periódico i no sé què més, la Guàrdia, i oferíem un petit berenar a mitja tarda, perquè realment la gent ha vingut a buscar companyia, a estar una estona amb gent, a parlar, a compartir, no? I d'aquesta estada a la tarda, sense estar programat, ha anat sortint el que li diem acompanyament fora. Que és que algú pot dir, tinc hora per anar a fer el DNI i em fa por anar sol. El que pot de nosaltres hi va. Tinc que anar-me a fer una prova al trueta i es perden, va, molt. No coneixen la llengua, no coneixen Girona, molt. No? Acabem establint un vincle de confiança que et poden explicar coses que normalment no explicarien i que saben que els escoltaran aquestes coses i que si se'ls pot ajudar dintre d'uns límits poden trobar ajudes i les troben. Ens hem convertit en la família que no tenen. Soy el hombre de la calle, ese hombre sin hogar, que ahora